permeteu-me que saludi també a l'Albert Pinyeira, vicepresident de la Diputació de Girona, i a en Genís Matabós, que és el director d'aquest festival. De fet, estic molt contenta d'un any més poder tornar a estar presentant i de forma pública i amb tanta antelació, perquè vosaltres sí que ho heu de fer moltíssima antelació, doncs aquesta nova edició del festival. És cert que portem un parell d'anys amb moltíssimes dificultats pel tema de la Covid, sobretot per espectacles com són els vostres, i que ara ja esteu acostumats a fer-ho amb molt de temps, però vaja, en aquest cas sembla, tot ens fa pensar, que ha de ser una edició o no, ara diràs per què no, anava a dir normal, però potser no, potser hi ha noves dificultats afegides, però igualment ara ens en faràs 5 cèntims i estic segura que tot i això doncs serà un èxit d'edició. Però vaja, directament passo la paraula al director del festival perquè ens faci 5 cèntims d'aquesta edició. Moltes gràcies, alcaldessa. Moltíssimes gràcies per venir. Mirarem de ser breus perquè som conscients de la vostra gincama de rodes de premsa culturals d'aquest matí. Ens en vàrem assabentar i ja ens sap greu. Però bé, l'alcaldessa ho deia i és una gran veritat d'aquesta gran anticipació. No és que anticipem moltíssim la primera roda de premsa del festival, perquè normalment sempre doncs, venia celebrant-se abans de les fires de Sant Narcís, però sí que és cert que mai en la història del festival en aquesta roda de premsa s'anunciava la pràctica totalitat de la programació. I normalment això es feia passat Nadal, passat els Reis. I això ve degut a que el context internacional, com explicarem, doncs no posa les coses fàcils als programadors de circ internacional de qualitat, sobretot perquè dos dels seus principals focus, sigui Rússia o la Xina, per motius ben diferents, conflictes bèl·lics o l'obsessió amb el cas de Covid-0 que té Xina encara, doncs fan que sigui especialment complex doncs, parlar de països d'aquests països, d'artistes d'aquests països. Però bé, el món és molt gran i circ n'hi ha a gairebé tot arreu. I per tant crec que hem aconseguit vestir de nou una programació doncs, de l'alçada que es mereix l'Elefant d'Or. El festival enguany serà del 2 al 7 de març. Això podria sorprendre algú perquè normalment les dates habituals són al febrer, però el festival sempre ha vetllat per no coincidir amb el Carnestoltes. I com sabeu, aquest calendari religiós fa que cada 4-5 anys doncs, hi hagi un salt, i vet aquí doncs, el salt. No vol dir que el festival no s'hagi fet mai en març, sinó que hi ha hagut alguna edició en març, però és rar, normalment és l'última o penúltima setmana de febrer. El format, doncs el format que hem vist l'any anterior o que vàrem veure el 2020, que és aquesta carpa gegant que veieu a la pantalla per 2.414 espectadors en cadascuna de les seves 16 representacions. 12 per a públic general, que aglutinen les dues semifinals, l'espectacle blau i vermell, que aquest any donen també els colors de fons del nou cartell, i 4 per al públic escolar. Una de les novetats és que el públic escolar està tenint doncs, molt d'interès en guany i que, per exemple, les dues representacions de públic escolar del divendres ja han exhaurit les seves entrades. En total, i això també és una bona novetat, aquesta data hem superat les 13.000 entrades venudes, ja siguin, em direu, com és possible si ho presenteu? Bé, doncs primer perquè hi ha hagut una preventa anticipada exclusiva per als espectadors d'anteriors espectacles de Circus Arts Foundation, que com sabeu no només és el Festival de l'Elefant d'Or, sinó també s'hi suma el Gran Circ de Nadal i també Nits de Circ. De l'altra banda, doncs per als compromisos que reflexen els contractes de patrocini o de mecenatge, i també doncs, per a aquestes representacions escolars que ja es comencen doncs, a omplir doncs, des del mes de juny anterior. Què més? Avui arrenca una promoció especial, la promoció i llançament. Durant només 8 dies, tots els espectadors poden gaudir de 5 euros de descompte en totes les entrades per a totes les categories. I això doncs, és un fet doncs, perquè
perquè l'espectador previsor, doncs, sabent que tot l'aforament és numerat, doncs, tinguem aquest gest amb ells. Què ha succeït aquest context internacional del que us explicava abans, sens dubte ha influenciat moltíssim en la tria i en la manera de realitzar el càsting. D'una banda, perquè i també en el posicionament de l'esdeveniment i per tant també les expectatives que tindrà. Us explico. No només és més complex contractar artistes de països com Rússia o la Xina, sinó que entre la petita família d'una dotzena de veritables festivals internacionals de circa i al món, tres se celebraven a la Xina, els de Zhuhai, Ukiao i Wuhan, i dos a Moscou. Per tant, aquests cinc festivals han desaparegut de l'escenari. Això fa que Elephant d'Or tingui una gran oportunitat aquest 2023 d'atraure més que mai professionals de tot el món perquè s'han quedat sense aquestes altres vitrines que normalment eren cites obligades a l'agenda de qualsevol cercatalents, director artístic, responsable de càsting, com sabeu, no només de circ, sinó que les atraccions de circ avui ocupen espais destacats en escenaris de teatres de varietats, de sopars espectacles, de programes de televisió, d'espectacles en creuers, etc. Per tant, preveiem doncs, una arribada molt important doncs, de tot el que és el sector professional. I en aquest sentit estem fent esforços importants perquè el Circus World Market faci més goig que mai. Hi ha un interès creixent per les empreses que tenen els professionals de circ com a clients principals i són empreses de perfils molt diferents, des de les sastreries especialitzades, els constructors de carpes, de grades, de material, d'artistes, de publicitat, doncs per tenir un espai al Palau de Fires de Girona en aquesta 11a edició del festival. Si us dèiem sovint que el festival estava en el top 5 de festivals internacionals de circ que hi ha al món, avui, doncs, amb aquest nou escenari, podem dir que estem entre els dos, nosaltres i Monte Carlo, que és el pare de tots els festivals, perquè és l'avi el que va crear aquesta idea i aquest concepte de festival internacional l'any 74, de la mà del príncep Reiniero, doncs els referents que existeixen ara. Si voleu, anem per feina i anem al gra i us presentem aquests primers protagonistes, 18 de les 24 atraccions internacionals que, com que vosaltres ja coneixeu bé la mecànica, sabeu que se separen en dues semifinals, l'espectacle blau i el vermell, que s'alternen per desembocar a la Gala d'Or, que és la final del festival, un cop més en dimarts, dia següent, el dia de l'espectador, que serà el dilluns dia 6, i l'única ocasió en què es podran veure els dos espectacles. El dilluns, que és una invenció relativament recent del festival, està tenint moltíssim èxit per diferents motius, no només per el preu, sinó perquè atrau moltíssims professionals que del món de l'espectacle i al cap de setmana doncs, estan treballant, per tant es despassen dilluns al matí per poder gaudir d'aquestes dues representacions i també en una ciutat universitària en què molt doncs, estudiant marxa de cap de setmana doncs, té el dilluns una oportunitat doncs, per veure els dos espectacles. Anem per feina. En la projecció us hem classificat les atraccions per disciplines i subdisciplines. Veureu en alguns casos, com en aquest cas, que hi ha doblets, és a dir, que hi ha dues atraccions d'una mateixa disciplina. Aquí la gràcia també de tenir aquestes dues semifinals, per així no ser repetitius, però com que Elephant d'Or presenta exclusivament atraccions mai vistes ni un sol cop a la pista dels circs d'Europa Occidental, fa que haguem de pescar molt ràpid doncs, les atraccions si no volem que deixin de ser verges de públic europeu i, per tant, quedessin excloses doncs, de la nostra tria. Els jocs icaris són els malabars amb els peus amb d'altres persones, com veieu a les fotografies, i, com veureu ja des d'aquesta primera selecció, doncs, el fet de no poder tenir la mirada doncs, tant cap a països com Rússia o la Xina ens ha fet orientar les mirades cap a el que seria el continent americà, en especial Amèrica Llatina, amb una llarga tradició en el món del circ, i també en totes aquelles exrepúbliques soviètiques, com veureu, doncs, com especialment Kazakhstan o Uzbekistan.
els hermanos Segura, que ens arriben d'Argentina, o els hermanos Rodríguez, del Salvador, doncs ofereixen dues atraccions de jocs icaris de moltíssim nivell. Anem a acrobàcia al sol, el acrobàcia al terra, seguim amb dos parelles de mà a mà. Una de les disciplines, diguem, més pures pels especialistes, perquè no es requereix de la utilització d'absolutament cap aparell per a la seva execució. D'una banda, els excampions olímpics de Kazakhstan, doncs Korotin i Makiyev, i de l'altra banda, un dels últims números està seleccionat, de fet el vàrem seleccionat just la setmana passada, que vàrem estar en el Festival Internacional de Circ Pista d'Oro a Santiago de Chile, doncs el duo Marrufo, Marrufo Brothers, que és una família fincada ara a Brasil però d'origen peruà, que ofereixen també una gran atracció d'aquesta subdisciplina d'acrobàcia que és el mà a mà. Per tancar l'acrobàcia al sol, arribats d'Etiòpia, els New Brothers Africa, amb un número de barra russa que varen tenir ocasió de veure fa 4 anys en el festival de Circ Nikulin de Moscou, que és del que hi ha la fotografia en aquesta imatge. Saltem de família de disciplines per anar-nos als equilibristes, amb una parella d'origen mexicà, procedents de la família Vázquez, que són els propietaris del gran Circ Vázquez, amb dues unitats, a Mèxic i una als Estats Units, i que són el Jan i la Carolina, que ofereixen una suma de disciplines, perquè seria l'adagio acrobàtic, però, com veieu, al damunt en equilibri d'un corró. Veieu que hi ha un cilindre amb una plataforma als seus peus. I de l'altra banda, bueno, és un privilegi poder tenir, per atzars de les gires del Cirque du Soleil, probablement el millor número de el millor número de l'espectacle Bazar de Cirque du Soleil, que és els patins acrobàtics de Matt i Mim, que són els diminutius de Mathieu i de Míriam, que arriben de Canadà. No sé si hi ha algun problema tècnic aquí al fons. Ah, a veure si movem cables. Bueno, és color rosa, no? Ja és adient, això. Bé, jo per no seguir... Llavors, bueno, com us deia, igualment teniu les fotografies en el dossier, i també una cosa important és, bueno, aquells que ens veuen per streaming no ho veuen rosa perquè veuen directament la projecció, i aprofito doncs per dir-vos que en la secció premsa del nostre web hi teniu no només les fotografies amb alta resolució de totes aquestes atraccions, sinó també una selecció de, crec, de 8 vídeos en alta definició d'aquestes atraccions, val? O sigui que no els mireu sencers, que si no fareu spoiler i ja no tindreu ganes de venir tant al festival. I llavors, doncs, bueno, tornant-hi, el Matt i Mim estan integrats avui a la darrera producció del Cirque du Soleil, que es diu Bazar, que ha estat de gira a la Índia i que en el mes de gener estarà actuant justament a Santiago de Chile. Com que ells, les representacions de Santiago de Chile acaben sobre el 26 de febrer, doncs aprofitant el canvi de ciutat, aquesta atracció que és excepcional per la figura final que representen, que és única en els anals d'història de circ, que és que fan un torbilló amb força dental del portó i enganxat a l'anella que té trenada en els cabells la Míriam. És una tècnica de força capilar i, per tant, en el circ, com veieu, sempre es cerca el més difícil encara i també es cerca l'originalitat, una mica també el que nosaltres anem a pescar arreu del món. I una nova producció del circ d'Uzbekistan és aquest excepcional número de funàmbuls a gran alçada que veieu a la fotografia. Fixeu-vos un cop més, força dental, amb aquesta figura, per exemple, que els dos suports aguanten, sostenen aquesta funambulista en espagat. Els malabars, l'art de fer giravoltar objectes per als aires, amb dos representants, el Guaraspid, que és el nom artístic del Nilson Escobar, que vàrem descobrir en el Circo Sarasota, Estats Units, que és un dels talents emergents d'aquesta tècnica, i els LS Brothers, que és un número de Diàbolo
molt nou, creat a França, i que és un dels rars casos que nosaltres presentem artistes europeus, perquè és rar que un número assoleixi un ràpid nivell sense haver trepitjat abans un circ del seu entorn més immediat, que seria Europa, però en aquest cas els SL Brothers han fet fins avui només espectacles de varietats i de programes de televisió. Per acabar amb una subgènere de malabars és el malambo. El malambo, que és una tècnica utilitzada per als gauchos de la Pampa Argentina, que és barreja de folklore però molt pròxima al circ, perquè més enllà, diguem, de la música amb tambors o de la dansa, hi ha les boleadores. Les boleadores, potser ho coneixeu, són aquestes cordes que hi ha una pedra a l'extrem i que es fan giravoltar a tota velocitat, que és la que utilitzaven els gauchos quan anaven a les seves caceries, però en aquest cas doncs, amb una versió per fer-ho realment espectacular. Ens anem, alcem la mirada cap a la cúpula del circ, a 14 metres i mig d'alçada, per a descobrir-hi dos parelles de cintes aèries, el Two Phantoms, que fins ara han estat actuant a l'espectacle de varietat de l'òpera de Sydney, o sigui que arriben d'Austràlia, i de l'altra banda el Duo d'Isar, que combina també força dental i força capilar, en aquest cas en l'aire, que arriben d'Uzbekistan. Seguint amb l'acrobàcia aèria, dos artistes realment molt joves. D'una banda, el Luca Flores, d'origen mexicà, afincat a Estats Units, amb una disciplina que no hem presentat mai fins avui en el festival, que és la corda aèria, o sigui que tot i haver portat doncs, 11 edicions, doncs, encara hi ha disciplines doncs, que arriben per primera vegada a l'escenari, a la pista del festival. I de l'altra banda, nosaltres sempre hem estat una mica més reticents a presentar artistes de sota 16 anys, però hi ha hagut algunes excepcions, com recordeu els Icaris Martínez o l'equilibrista ucraniana Vlada Narayeva, que el seu nivell tècnic era tan elevat, o sigui, tan no proper sinó superior a molts artistes doncs d'edat adulta o de majors d'edat, que en el cas de la Nicole Taranenko, avui doncs, refugiada a Europa, és ella és ucraniana, doncs que era impossible no convidar-la per no oferir doncs, el seu talent als nostres espectadors. I seguint amb l'acrobàcia aèria, una mica, com sabeu, fins ara els números grupals arribaven molt sovint doncs, de la Xina o de Rússia. En aquest cas, les dues atraccions que us presentem amb major nombre d'artistes a la pista, enguany, les dues ens ofereixen dues coreografies aèries molt espectaculars i les dues ens arriben d'Amèrica Llatina. D'una banda, els Flyers València, amb la doble roda de la mort, hi ha només tres atraccions de doble roda de la mort en tot el món avui, i la de Flyers València, amb respecte per als altres dos casos, és sens dubte la que ofereix un ritme i una velocitat realment trepidant que la fan una actuació molt espectacular, i per tant és un autèntic privilegi ser els primers a Europa en poder-la presentar. Us podeu imaginar la complexitat de transportar per al món aparells com per exemple la doble roda de la mort. D'aquí que en aquest context difícil s'hagi volgut anticipar des de la direcció artística tota la contractació enguany perquè tota la part d'equip que es dediquen doncs, a la feixuga tasca de l'adquisició de bitllets, de la gestió de visats, molt complexa actualment, o dels cargos de materials artístics, doncs, tinguin doncs, més temps que l'habitual. I de l'altra banda, els Flying Caballero, que és una trup de trapezistes volants de 7 membres, aquí en veieu dos, que inclouen en el seu repertori el legendari quàdruple salt mortal. Una proesa que, presentada de manera regular, fins avui, i si no m'erro, només hi ha hagut uns 5 artistes en la història capaços d'oferir-la. I bé, després de tantes emocions, de tant de risc i tot plegat, la comicitat sempre ofereix un contrapunt amable, i ens arriba de Brasil el clown Bubi, que ha estat doncs, un de les plats forts d'espectacles a Brasil, dels circs més importants, com poden ser, per exemple, el circ Mirage o el circ Reder, que són dos dels referents del circ doncs, en aquest país. A la resta, fins aquí, diguem, aquesta programació de festival, és evident que ens queden presentar encara 6 atraccions,
que irem desvetllant en les properes setmanes a mesura que aconseguim doncs, acabar de signar doncs, els contractes amb els diferents artistes. A nivell d'informacions útils doncs, les trobeu totes en el dossier i a la Comediateca, que és la secció premsa de la nostra web, al igual que també hi trobeu doncs, el material. Dir-vos que un cop més, si el festival arriba a Girona, no només és gràcies doncs, a l'escalf dels espectadors d'aquest esdeveniment, que en 11 anys, sense tenir en compte l'edició especial celebrada a Fontejau, doncs, sumen 282.803 espectadors, que el festival en aquestes 10 edicions ha ofert 52 dies d'espectacle, 144 representacions i hem aconseguit presentar 233 atraccions inèdites a Europa que han donat un total de 783 artistes. I tot això no seria possible, sens dubte, sense l'escalf i el suport de les administracions, en especial doncs, de l'Ajuntament de Girona, de la Diputació de Girona, també de la Generalitat, però també d'un reguitzell d'empreses privades que no els ha tremolat el pols, malgrat els contextos complex, per donar suport a aquesta manifestació que anualment atrau uns 30.000 espectadors d'un públic intergeneracional que arriba d'arreu del món, per tant internacional, i que en un moment doncs, una mica més ensupit de la temporada turísticament parlant doncs, aconsegueix omplir la pràctica totalitat d'hotels de la ciutat i dels voltants. Merci. Moltíssimes gràcies i ara doncs, Albert Piñeira, si també ens volguessis dir algunes reflexions. Moltíssimes gràcies a totes i a tots, gràcies alcaldessa, gràcies també a en el Genís Matabosc. De fet presentem el Festival Internacional del Circ, tot i que abans hi haurà Circ de Nadal una miqueta abans, per tant aquest any ens avancem molt. Abans s'hi feia referència, portem 11 edicions, potser excloem aquesta edició del 2021 que va ser especial i singular i traslladada al mes de juny i traslladada a Fontejau degut a la pandèmia. El 2020, no? El 2020 va ser una edició normal just abans de que la paraula normal passés gairebé a desaparèixer del nostre vocabulari perquè va anar per dies. I abans s'explicava, el Genís deia, el món és molt gran i a tot arreu es fa circ, el món és molt gran, certament, també és molt globalitzat i per tant, com que és tan globalitzat, el que passa en un lloc afecta la quotidianitat de l'altra punta del món i afecta fins i tot també en el festival del circ. Per tant, Xina i Rússia, que són dos països importants, molt importants, de fet, des del punt de vista circense, doncs, evidentment, impacta el que passa en aquests llocs. Però, malgrat això, aquest any serà un any amb rècord de països participants, 17, i, per tant, aquesta paraula que posem sempre, el Festival Internacional, aquest adjectiu, aquest qualificatiu d'internacional, tindrà més sentit que mai, perquè hi s'ha representat tot el món, Amèrica del Nord, Central i del Sud, l'Àsia, tots els països de l'Àsia Central, de l'Àfrica també, d'Oceania fins i tot, que hi ha un espectacle que ve d'Austràlia, d'Europa, de França o fins i tot també d'Ucraïna. Una de les altres coses que penso que distingeix el Festival del Circ és que intenta, sobretot, fer dues coses. El concepte que en podríem denominar inèdit, no? És a dir, és presentar espectacles inèdits que mai s'hagin vist abans a Europa Occidental, i l'altre que sigui com un aparador o com un ventall de les diferents disciplines del circ. És a dir, circ és una disciplina artística, però evidentment dintre del circ hi ha moltes subdisciplines, i ara ho explicava, doncs, que puguem veure tot, que puguem veure la comicitat, però també cintes aèries, el trapeci, el malabarisme, l'acrobàcia en general, és a dir, totes les disciplines que conformen el circ també intergeneracional, perquè evidentment és de les poques disciplines artístiques, ja sé que això jo ho destaco cada any, però és que penso que és un factor important. No hi ha gaires espectacles amb cultura que tinguin tanta transversalitat des del punt de vista de l'edat. És a dir, que hi pot anar-hi tant una persona de 85 anys o de 90 com un nen de 2 anys. Això no passa amb gaires disciplines artístiques i, per tant, aquesta intergeneracionalitat o transversalitat del circ penso que és important de destacar-la. Els números, que penso que també són importants, aquestes 16 representacions, 35% de les localitats venudes, 4 representacions pel públic familiar, amb aquests 38.000 que es posaran a la venda, 2.414 espectadors per funció, que és una xifra molt gran.
i per tant en aquest sentit serà no només més internacional que mai, sinó que evidentment doncs, els números tant de les edicions passades com d'aquesta són espectaculars i també m'agradaria destacar-los. La logística, perquè parlem molt d'activitat artística i d'activitat cultural, però el CIR té una part important, molt important de fet, de logística al darrere. No només és aquesta carpa sense columnes del Camp de Mar, que serà la quarta vegada que el tindrem, sinó tota la logística i la tècnica que hi ha al darrere i que és necessària per poder fer activitat cultural. La vessant solidària, que m'agradaria remarcar-la, en dos àmbits. Un, el programa Apropa Cultura. Ja sabeu que programa Apropa Cultura vol dir bàsicament que es destinen una part de les entrades per a persones o col·lectius amb risc d'exclusió social. En aquest cas són unes 600 entrades. Això vol dir gairebé el 2% de les entrades que es posen a la venda, aproximadament, i perquè tingueu una referència, sempre es considera que perquè un espectacle realment puguem dir que la cultura arriba a tothom, hem de destinar almenys l'1% de les entrades a les persones o col·lectius amb risc d'exclusió social. Aquí se supera de llarg. I també l'aportació a l'ONG Palla Pupes, que també penso que sempre és important que hi hagi aquesta vessant solidària. El Circus World Market, la filosofia és diferent, no és tan, aquí no és tan important l'espectacle artístic o la vessant artística, sinó que és ser una fira cultural. Per tant, intentar treure els principals agents, els principals artistes, els principals empresaris del sector perquè donguin a conèixer els seus productes i, per tant, aquest concepte de fira cultural en el sentit del lloc on s'interrelacionen tots els agents i totes les persones que participen al sector, penso que també és important i que complementa molt bé el que seria l'espectacle pròpiament, que és el que veiem a la carpa del circ. Per acabar, només dos agraïments, o tres. El primer a l'Ajuntament de Girona i a la seva alcaldessa, a la Marta, pel suport des del primer dia en aquesta iniciativa, en aquesta i en la del circ de Nadal. De fet, la del circ de Nadal recordo quan en vam parlar la primera vegada, que aleshores l'alcaldessa, em sembla que era regidora de promoció econòmica, si no em falla la memòria, i des del primer dia l'Ajuntament de Girona hi ha apostat. Agraïment al Genís Matabosc i a tot el seu equip per la tenacitat. Tenacitat és un valor important a l'hora de tirar endavant projectes culturals endavant, però també sobretot per tot l'esforç i per la dedicació i per fer de Girona un lloc de referència del circ. I el darrer agraïment és a tot aquest munt de gent que hi ha al darrere que fa possible, a banda de les institucions i a banda de tot l'equip del Genís i de Circus Art Foundation, que fa possible que el Festival Internacional del CIR tingui èxit, els artistes, les empreses, altres entitats, institucions i sponsors que hi participen, que són molts, i m'agradaria posar-ho en valor, tots els artistes participants, tota la gent que hi treballa, i aquesta part de logística que dèiem, i sobretot el públic també, perquè al final el millor termòmetre de si una iniciativa cultural funciona o no funciona, una de les bones maneres que hi ha de medir-ho és mirar quanta gent hi acaba passant any rere any. Segur que anirà molt bé. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bé, molt breument, la veritat és que a Girona, a l'Ajuntament, estem molt contents de poder tornar a comptar un any més amb una nova edició d'aquest festival. Escolteu, fa això, 10 o 11 anys, de fet, quan va haver-hi canvi de govern, que ens vam posar entre seia i seia que la cultura seria un dels pals de paller, no només per al gaudi de la ciutadania, sinó també entenent-lo com un sector econòmic potent. I l'esforç i aquest relat el vam dotar de recursos, perquè el relat doncs, és fàcil fer-lo, però el que importa és destinar-hi recursos. Tots podeu comprovar en qualsevol pàgina de la Generalitat en què expliquen les dades i quins pressupostos s'hi destinen o no, l'aposta que ha fet efectivament amb pressupostos a la ciutat de Girona els darrers 10 o 11 anys. I això moltes vegades, i ho hem defensat i ho segueixo defensant, no? Amb el Festival del Circ, doncs és un altre element més que va venir a sumar totes aquestes iniciatives que certament la immensa majoria són en col·laboració público-privada, perquè és un tipus de col·laboració en la que creiem,
Nosaltres no pensem que les administracions som les que sempre ho fem més bé. Nosaltres comptem amb els professionals, amb els experts, amb la gent que té experiència i coneixement, i els hi donem suport, ens hi sumem del bracet per ajudar a que surtin bé les seves iniciatives. Però per què? Perquè són les millors que es poden presentar a la ciutadania. Per tant, creiem molt en aquest model, aquest és el que hem desenvolupat, sobretot, també certament fem programació pròpia al Teatre Municipal i a l'Auditori, però hem volgut en aquests grans festivals, com el Temporada Alta, per exemple, també, doncs, treballar amb la col·laboració público-privada, que creiem que és una fórmula d'èxit. A més, en el Festival del Circ, i ja ha fet referència al vicepresident, són capaços, i això ho agraeixo moltíssim, de poder agrupar tantíssimes complicitats del territori, que és extraordinari. És a dir, tot, de tots els sectors econòmics, també culturals, també de voluntariat, també de... I això és fantàstic, no? Que no siguin experiments que venen en un territori un moment, un dia, i desapareixen. Això no porta valor en el territori. En canvi, vosaltres sou especialment sensibles a tot això, no? I jo us ho agraeixo moltíssim, amb aquesta alta dosi també de responsabilitat social que demostreu, que de pas el que seria exigible, si me permeteu, no? I doncs, és lògic, doncs, que la Diputació i l'Ajuntament, doncs, ens sentim molt còmodes amb tot això, no? Girona vam decidir, com he començat dient, ser capitalitat cultural. El Festival del Circ n'és una baula més d'aquesta capitalitat, que crec que ara, després dels anys, s'ha anat consolidant. I el Festival del Circ ja ha tingut molt a veure per un tema que no hem d'obviar. A vegades la cultura, doncs, se sent, la ciutadania se la sent, alguna part de la ciutadania es poden sentir una mica expulsats de depèn de quines mostres culturals. El circ no. El circ tothom s'hi sent inclòs. Això, amb edats, amb estils, amb segments de tota la ciutadania. I això és fantàstic també per una administració poder oferir doncs, elements culturals, mostres culturals, en què tothom, no? que tothom s'hi senti bé i que pugui gaudir moltíssim. No tornaré a repetir-ho perquè sabeu que per nosaltres és molt important, però ja sabeu la repercussió que té, però té una intensa repercussió econòmica per la nostra ciutat. És en moments que la nostra ciutat, doncs, no té especialment doncs, molt acolliment de visitants que venen a viure la nostra ciutat i les nostres comarques, i per tant, doncs, el poder-ho fer en aquestes dates és molt bo per la nostra ciutat. Se'ns acosta gent, la veritat, que de tot el món per veure aquest festival, però alhora pels nostres veïns i veïnes tenen un esdeveniment d'un nivell extraordinari, el segon del món, a 10 minuts de casa. És a dir, doncs està bé, no?, tenir un espectacle absolutament rellevant, diferent i d'una qualitat extraordinària a 10 minuts de casa, i per tant que tots els nostres veïns i veïnes ho puguin gaudir. Acabo. Gràcies també a la Diputació de Girona, perquè també sense la seva col·laboració, aquesta és la veritat, és que no seria possible. Nosaltres ens sentim sempre molt ben acompanyats, especialment en tots els temes que fa referència a cultura, Albert, i per tant t'agraeixo molt que en aquest cas també hi apostessis. Entre tots fem prou bona feina junts, perquè col·laborem amb molts festivals i molts esdeveniments, i t'agraeixo, doncs, que en aquest també hi fóssiu i també hi apostéssiu. En fi, us desitjo molts èxits, com cada any. Sempre sortim amb els ulls oberts i amb la boca oberta també dels espectacles que ens oferiu. Estic segura que enguany, tot i les dificultats, que mai us les heu estalviades, però que enguany de nou torni a ser un èxit i que tothom, doncs, ja comenci a comprar les entrades, perquè si hi ha més d'un 30%, doncs vol dir que el nivell de vendes anirà bé. La gent té moltes ganes de fer coses, té moltes ganes de sortir, i per tant, enguany més que mai sí que recomano que es vagi una mica la idea, perquè després potser poden haver més dificultats. Moltes gràcies, i no sé si teniu dubtes. No,
De Xina, de moment, estem renunciant a tots des de fa 3 anys. O sigui, de fet, el festival, en aquesta cerca d'esquivar dificultats, hem fregat el drama ja en força ocasions. Nosaltres, l'edició del 2020, recordo com vàrem haver de canviar 4 vegades els vols de retorn de les dues companyies xineses, perquè era aquell moment, si recordeu, en què totes les companyies aèries anaven cancel·lant de cop tots els vols cap a la Xina. I 2 setmanes més tard ens tancaven a casa. I l'última edició, nosaltres vàrem tenir una participació especialment important d'artistes de Rússia, com recordeu, amb la companyia sobretot del Royal Circus de Gieradze, i recordem, la gent d'atenció companyies ho recorda molt bé, com els artistes que al seu retorn cap a casa feien un canvi de vol a Moscou per anar a una de les ciutats d'interior, i el vol que van agafar de Moscou en aquella ciutat va ser l'últim ja abans de l'esclat del conflicte amb Ucraïna. Per tant, sempre hem anat allò fins al límit. A la Xina no hi ha artistes, gairebé pràcticament no hi ha companyies privades. Totes són estatals o d'àmbit públic i per tant, diguem, des de, com heu vist, vull dir, des de l'edició 2021 o l'edició 2022 no hi ha hagut artistes de Xina. Per tant, evidentment que en aquests preselecció o atraccions que ens agradaria poder presentar n'hi ha de xineses i per tant estem esperant amb candeletes doncs, si és cert doncs, que mentre aquí celebrem les fires de Sant Narcís a la Xina se suavitzin doncs, segons quins mecanismes, vull dir els artistes xinesos quan surten de la Xina necessiten un nou passaport sempre per sortir a l'estranger, que no és el seu que tenen habitualment, i per tant dona, estem molt pendents de la política internacional des de les oficines. Clar, la situació és molt canviant. Si parléssim fa 3 setmanes, diríem que era molt complicat tenir artistes de Rússia. Avui, des del reclutament de més de 300.000 civils per files, com sabeu, hi ha un èxode massiu de gent de Rússia i per tant, justament s'està reclutant artistes de circ, entre d'altres persones, però vull dir, són la gent que té entre 18 i 50 anys i que físicament doncs, estan bé per anar a la guerra. Hi ha molts artistes de circ que estan fugint. I m'emociono perquè són molts amics nostres i per tant s'estan intentant refugiar doncs, en d'altres països veïns. No ho sabem encara perquè hi ha 6 números per presentar si algun d'aquestes atraccions seria un cas d'aquest tipus. És una molt bona pregunta, que segur que avui, a 5 mesos del festival, no te'l sabria dir en detall, perquè tenim moltes variables, des de cancel·lacions de vol, pèrdues de vol, sobrecost del gasoil que et fa augmentar el cost dels cargos, etc. Però sempre hem estat, aquests últims anys, voltant el 500.000 d'euros. Més per sobre que per sota, normalment. Però bueno, més que pressupost, m'agrada dir cost, perquè pressupost sembla que sigui que ja ho tenim. No, el festival també arrisca moltíssim amb les xifres i el percentatge que assumeix doncs, la Circus Arts Foundation i que mira de que se salvi venent entrades doncs és alt. I llavors, pel que fa als països participants, el fet que Rússia i Xina hi hagi dificultats, crec que ha estat com una oportunitat per poder promoure el talent d'aquests altres països que potser havien quedat una mica relegats. Bé, nosaltres diem que això és com una mica com les baremes, cada collita surt diferent. Llavors, sempre... Que pregunta sobre la noia d'Ucraïna, les cintes aèries, has dit que té menys de 16 anys, però que quina edat té exactament? Doncs és una bona pregunta que en Joan, que està al fons, segur que sabrà respondre. Joan, saps l'edat de la Nicole Taranenko? Ara us hi direm. Vale, i llavors pregunta... Té una altra pregunta que em diu, potser ho sabries respondre més al regidor d'Esports, però bueno, com que no és aquí igualment ho pregunta, diu, en tot cas, ja que sou també els que organitzeu el CIR de Nadal i tenint en compte que per aquestes dates
hi ha partits de bàsquet femení, un de lliga i entrenaments de l'equip masculí, se suposa Fontejau, que hauran d'anar a algun altre lloc i pel que sé no estan gaire contents. Diu, no sé si de cares a l'any vinent està prevista alguna solució que no els perjudiqui ocupant el pavelló de Fontejau. Això com que supera totalment diguem, la roda de premsa d'avui, que és festival i que a més és àmbit esportiu i sobretot municipal, potser no sé si des d'Ajuntament si vol dir alguna cosa, però jo no tinc res a dir. Jo el màxim que puc dir és que es va parlar prèviament amb la gent de l'Uni i es va acordar que un partit que hi havia aquí s'estava d'acord en canviar-lo de data, que si era anada doncs feien la tornada, és que ara no sé com dir-ho, eh? Vull dir que si tocava jugar aquí doncs el jugaven en allà. En principi no hi hauria d'haver cap més afectació, per tant, a part, escolta, que va ser una novetat extraordinària i que tots ens sentim molt feliços de la pujada del Girona al futbol, també del bàsquet Girona, però clar, ja hi havia doncs, coses concertades, no?, en el pavelló, i per tant doncs, hem trobat una fórmula perquè tot ens relligui i l'hem trobada. Eh? Merci. La Nicole Taranenko té 13 anys. Em pregunta també si sabem on està refugiada. Sabem on està refugiada. Està buscant domicili, per tant està anant d'una casa d'una família a una altra. Però bueno, està a Europa Occidental i per tant segura. Gràcies. Mercès.